forma de DIF arrel de la incidència a Gavà que va provocar greus afectacions a la línia de rodalies del Garraf, l'R2 Sud, el passat mes de maig descarta que l'origen fos l'efecte d'un llamp i ho atribueix al trencament d'un fil de la catenària i a la ruptura també del sistema de terra que havia de protegir les instal·lacions a causa d'un robatori. Tot i que inicialment des del Ministeri de Transports es va apuntar que la causa de la incidència podia ser la del llamp, les dades meteorològiques ja ho desmentien en aquell moment. A conseqüència de l'incendi, la circulació de l'R2 Sud va quedar greument afectada durant unes 3 setmanes. De forma progressiva va recuperar la normalitat, un màxim de 4 trens per hora i sentit, fins que el 20 de maig es va poder restablir el servei. Que tal com estan, la reparació va durar 18 dies i va afectar, com dèiem, de manera important el servei de rodalies per als usuaris del Garraf en unes setmanes que van sumar encara més complexitat a la mobilitat en transport públic a la comarca, especialment pel que fa als enllaços amb Barcelona. En parlarem de seguida, un divendres on el món ferroviari també ens deixa avui a Vilanova una trobada d'empreses del Consell Assessor del Màster Ferroviari, el primer que s'ha posat en marxa a tot l'estat espanyol. L'Escola Universitària de Vilanova i la Geltrú acull un any més aquest màster en sistemes ferroviaris. Ja fa 14 cursos que s'imparteixen aquests estudis que especialitzen enginyers en l'àmbit ferroviari. De fet, Vilanova ja treballa en complementar la seva oferta formativa al voltant del tren amb un nou grau universitari que es començarà a impartir el curs vinent. Avui, universitat i empreses del sector s'han reunit a la ciutat. I la Mancomunitat Penedès-Garraf confirma a Canal Blau que s'està col·laborant amb l'Oficina Antifrau de Catalunya després de la denúncia que han fet tant l'interventor com el secretari de la institució per presumptes irregularitats a l'ENS en el mandat passat. Tots dos denunciants estan rebent protecció de la mateixa Oficina Antifrau, segons informen avui diversos mitjans de comunicació del territori. Les denúncies, segons ha transcendit, serien per presumpta prevaricació administrativa i malversació de fons públics durant l'últim mandat. I més qüestions. Avui comença a Vilanova la jornada de la Setmana Mundial de les Donacions de Plasma amb l'objectiu d'incrementar el nivell d'autosuficiència a Catalunya d'aquest líquid de la sang imprescindible per a la salut de moltes persones. Actualment, el plasma que s'aconsegueix en les donacions, com les d'avui, suposa el 40% del que necessiten els centres sanitaris catalans i la resta s'ha de comprar a d'altres països. A Vilanova hi ha registrats fins a 200 donants de plasma. I avui s'han començat a catalogar les restes arqueològiques que s'han trobat aquest estiu a la vila romana de Darró, a Vilanova, aprofitant el camp de treball que s'hi ha fet. Fragments d'agulles d'os, claus, monedes, restes d'ossos i molta ceràmica que ara se separen segons la seva procedència i que permetran fer-ne un informe tècnic. Les excavacions d'aquest estiu situen les troballes cap a l'any 300 després de Crist. I la Masia d'en Cabanyes de Vilanova acollirà novament el Festival Arts i Natura, que enguany arriba a la 7a edició el cap de setmana del 7 i el 8 d'octubre. Una proposta familiar que acollirà una programació amb una 30ena d'activitats, com ara tallers creatius, contes, música o teatre. Els beneficis enguany seran per a l'associació Societat Inclusiva Garraf. L'avaria en el sistema de senyalització que Adif té a Gavà i que el mes de maig va afectar greument el servei de rodalies entre el Garraf i Barcelona no es va produir per culpa d'un llamp. En les últimes hores s'ha conegut que un informe d'Adif descarta que la causa fos un llamp, com deia el govern espanyol, i ho atribueix al trencament d'un fil de la catenària i que hauria fet malbé el sistema de terra que havia de protegir les instal·lacions. A conseqüència de l'incendi, la circulació de l'R2 Sud va quedar greument afectada i durant unes 3 setmanes hi van circular de forma progressiva un màxim de 4 trens per hora i sentit. Tot i que inicialment es va parlar de 4 mesos, 20 dies després es va poder restablir el servei. El govern de Catalunya ha demanat la dimissió de la ministra de Transports perquè l'acusa d'haver mentit als ciutadans en període electoral i d'haver compromès també la integritat dels usuaris. També s'ha aprofitat per reclamar el traspàs íntegre de rodalies.
I ara coneixem, a través d'un informe de DIF, però encara sense cap tipus d'explicació pública per part del Ministeri, que es va mentir. L'informe és molt clar i diu que les causes no van ser un llamp, com es va apuntar en un primer moment, sinó que les causes van ser la falta de manteniment de la catenària, i això des d'un inici es va negar des del Ministeri, i a ningú se li escapa que es va negar en període electoral. Per tant, qui menteix i a més, a posteriori, no dona la cara, no dona les explicacions necessàries al conjunt de la ciutadania, no pot continuar al davant d'un ministeri. I encara en l'àmbit ferroviari, precisament Vilanova hi té un paper clau en uns estudis postuniversitaris que són els primers d'aquest àmbit que s'imparteixen a tot l'estat espanyol. Les empreses del sector ferroviari destaquen aquest paper que juga el màster en sistemes ferroviaris i tracció elèctrica que imparteix la UPC de Vilanova i la Geltrú. Avui les empreses que formen part del Consell Assessor s'han reunit a la capital del Garraf per avaluar l'actual edició. Vilanova i la Geltrú ja és un referent en els estudis ferroviaris. Oferta un grau mig de formació professional. Actualment es pot fer un postgrau en ciberseguretat en l'àmbit ferroviari i des de l'any 2010 és la seu del màster universitari en sistemes ferroviaris i tracció elèctrica. Actualment s'està treballant per incorporar un grau superior de formació professional i el curs vinent la UPC Vilanovina impartirà un grau també relacionat en els sistemes ferroviaris. Quan tota aquesta cadena formativa estigui en marxa, a Vilanova s'impartiran tots els nivells d'estudis ferroviaris i serà el referent a tot l'estat espanyol. La primera iniciativa va néixer ara fa 14 anys amb l'entrada en funcionament del màster universitari. Des del primer dia, les empreses del sector han estat molt a sobre d'aquests estudis, perquè aquí es forma una part important dels enginyers que acabaran treballant en aquesta indústria que cada cop demanda més personal, perquè l'ús del transport públic ha augmentat per sobre del 10% anualment. Estem en un procés de transformació tecnològica, però també cultural, de les empreses del món de la mobilitat, però sobretot a l'àmbit ferroviari. L'àmbit ferroviari és l'eix vertebrador de la mobilitat a Barcelona, a Catalunya i també a l'estat espanyol. I, per tant, és molt important aquesta transformació i les persones que han de venir a formar part de, diguéssim, de la nostra organització, no? La indústria al voltant del ferrocarril ha variat anualment i els continguts que s'imparteixen avui en aquest màster no són els mateixos que ara fa 14 anys. Això és clar, en 14 anys les coses han canviat molt. Aleshores, ara anem molt cap a la part de la digitalització, tot l'electrificació i digitalització és el que s'està imposant cada vegada més, no? I després el tema del medi ambient també cada vegada té més importància i el tren, com sabem, és un transport segur, sostenible i accessible totalment. Aleshores, jo crec que s'ha de fer una aposta pel ferrocarril. Aquest matí s'ha reunit el Consell Assessor del Màster. Les principals empreses del sector i la universitat posen en comú les demandes i necessitats d'uns i les possibilitats dels altres. I la Mancomunitat Penedès-Garraf ha confirmat a Canal Blau que s'està col·laborant amb tots els requeriments d'informació que està fent l'Oficina Antifrau de Catalunya després de la denúncia que han fet tant l'interventor com el secretari de la institució per presumptes irregularitats a l'ENS en l'anterior mandat. Tots dos denunciants estan rebent protecció de la mateixa Oficina Antifrau, segons informa avui Eix Diari, que ha avançat aquesta informació que ha confirmat la mateixa Mancomunitat. Segons s'ha fet públic, les denúncies serien per presumptes delictes de prevaricació administrativa i de malversació de fons públics durant el darrer mandat, en què Sergi Vallès estava al capdavant de la institució, substituint Rosa Huguet. Es tractaria d'un dels pocs casos que s'han donat a Catalunya en què tant l'interventor com el secretari d'una institució reben la condició de persones informants protegides per l'Oficina Antifrau, després de presentar denúncies per presumpta corrupció a l'ENS. I canviem totalment de qüestió. Vilanova acull avui una jornada de donació de plasma amb què pràcticament s'obre la Setmana Mundial de les Donacions de Plasma en la línia del que fa la Unió Europea. També Catalunya, a través del Banc de Sang i Teixits, està intensificant les donacions d'aquest líquid del tot necessari per a la salut de moltes persones. Actualment, Catalunya ha de comprar a altres països el 60% del plasma que necessiten els seus centres sanitaris. L'objectiu és reduir
assolir aquesta xifra, aconseguint-ne a través de donacions. El plasma és el líquid de la sang on es concentren sobretot les proteïnes essencials per a les defenses que necessita el cos humà. Per tant, el plasma és essencial per a les persones que tenen les defenses baixes i són més vulnerables a patir malalties freqüentment. L'única manera d'aconseguir-ne és a partir de donacions com les que avui acull Vilanova. Quasi una quarantena de persones han de passar pel centre cívic de la Geltrú per donar plasma, amb un procés senzill una mica més llarg que la donació de sang i que té una durada aproximada d'uns 45 minuts. A Catalunya, les donacions de plasma encara són escasses i actualment cobreixen un 40% de les necessitats existents per arribar a tota la població que necessita. L'any passat es van aconseguir 22.000 donacions de plasma, però l'objectiu és arribar a les 50.000 el 2025 i a les 64.000 el 2026. L'avantatge és que, a diferència de la sang, que se'n pot donar 3 o 4 vegades l'any, de plasma se'n pot donar cada 15 dies. Les persones que donen plasma no arriba 2 vegades l'any que donen plasma. I aquí és el que us volia demanar, aquell petit esforç més de dir si podem donar una miqueta més de vegades l'any plasma. No demanaré que doni 24 cops l'any, però almenys 4-5 vegades ens aniria molt bé per incrementar aquestes donacions de plasma i poder arribar als medicaments per a aquestes persones. Per donar plasma, els requisits són els mateixos que els que es necessiten per donar sang: tenir entre 18 i 70 anys, pesar més de 50 quilos i disposar d'una bona salut. Amb les donacions de sang ja s'aprofita per extreure aquest líquid vital, però amb les donacions exclusivament de plasma se'n poden treure directament més quantitat. Molts donants de sang també ho són de plasma. No, normalment cada vegada que puc vinc a donar plasma. No sempre, perquè també tenim altres obligacions, però vaja, que no m'importa donar. Si d'aquí 4 mesos crec que es torna a donar, doncs tornaré a vindre i ja està. És una cosa que no costa cap esforç i bueno, pots beneficiar algú i no sé, potser en algun moment ens beneficiem nosaltres mateixos també. Ja fa anys que ho faig, primer donava sang i un dia em va preguntar si podia també donar plasma, vam veure que sí, que era idònia, i a partir d'aleshores dono plasma. I em sembla, no sé, una cosa molt fàcil de ser solidari. Coincidint amb l'inici de la campanya de donació mensual que es fa a la capital del Garraf, la jornada d'avui a Vilanova ha servit per obrir la Setmana Mundial de la Donació de Plasma. Tot que hagi de destacar d'aquestes campanyes de donació i del banc de sang i de teixits, la importància que té la sanitat pública a casa nostra, perquè si no estiguéssim parlant de sanitat pública no estaríem parlant d'aquestes campanyes. Hi ha països en els quals el plasma i la sang es venen i es compren, i per tant penso que és essencial que defensem aquest model de sanitat pública, que és també un model de solidaritat. També animar els que ja són donants de manera habitual, doncs, que ho puguin fer moltes més vegades, no? Em sembla que aquesta és la realitat, és una necessitat, no? Malauradament, doncs, amb les donacions actuals no cobrim, no?, la demanda necessària, hem de, no?, d'importar plasma d'altres països. A Vilanova, el Banc de Sang i Teixits té registrats 200 donants de plasma, tots ells i les persones que s'hi vulguin afegir. Tindran una nova oportunitat per donar-ne a finals d'octubre. I la vila romana de Darró, a la platja de Vilanova, continua donant els seus fruits. Aquest estiu que hem deixat enrere s'hi ha tornat a fer un camp de treball que ha permès, a través de voluntaris, recuperar noves restes arqueològiques d'aquest jaciment, sobretot gran quantitat de ceràmica d'ús domèstic. La vila romana va ser fundada a mitjans del segle I abans de Crist i va estar habitada fins al segle VI de la nostra era. Avui, totes aquestes troballes aparegudes fa molt poc s'han començat a catalogar. Cada any ens surt un munt de ceràmica i d'altres elements materials que formaven part de la vida quotidiana dels romans aquí a Darró. I com a cosa curiosa o cosa interessant, aquest any han sortit aquests fragments de ceràmica que tenen un grafit amb el nom d'una persona que hem d'acabar de comprovar i que seria un dels possibles propietaris de la casa aquesta romana, de la vila romana, cap al segle III després de Crist. A banda d'aquest grafit, també claus de construcció, fragments d'agulles d'os per filar, una moneda que caldrà restaurar, trossets de vidre i restes d'ossos s'han trobat com a noves restes arqueològiques a la vila romana de Darró, de Vilanova i la Geltrú.
Es tracta de peces recuperades aprofitant la 7a edició del camp de treball d'aquest estiu. Sobretot molta ceràmica comuna d'ús domèstic fet aquí, però també que arriba des del nord d'Àfrica, Algèria i Tunísia. Algunes són les mateixes que l'any anterior, o semblants, o cosines germanes, però cada any es van sortint coses noves que ens ajuden a entendre millor com vivia la gent en aquesta casa romana, a la qual viuria un propietari i la seva família, i després viuria tot el personal domèstic, bàsicament esclau, tant esclaus, professors o cangurs, per entendre'n, dels fills del propietari, com aquells que es dedicaven a la cuina, al manteniment de la casa, als forns de ceràmica i d'àmfores que hi havia, al manteniment de les teulades, és a dir, seria com una entitat autosuficient, però que a la vegada estaria connectada amb altres viles romanes de l'entorn. Les excavacions d'aquest estiu situen les troballes cap a l'any 300 per la ceràmica trobada. Les peces del jaciment s'han netejat amb aigua i avui s'han començat a catalogar. Se'ls posa una marca amb el número de l'estrat on surten i se separen els diferents materials trobats. En el cas de la ceràmica, segons la seva procedència, a vegades amb l'ajuda de llibres per ser el màxim de precisos amb els fragments d'objectes trobats i el seu marge cronològic. Clar, de tot aquest lot de material que igual hi ha, 200, 300, 500, 1.000 peces, com saps de quina època és aquell estrat? Pel material més modern, vale? És a dir, el fragment o els fragments més moderns dintre de tot aquell lot són els que marcaran la cronologia d'aquell estrat. Les noves troballes quedaran dipositades al fons del Museu Víctor Balaguer de Vilanova, juntament amb la resta de peces trobades al llarg de tots aquests anys. El jaciment de Darro és dels que fa més temps que s'excava de Catalunya. S'ha convertit en un referent a nivell arqueològic i encara amaga molts tresors. I amb el nivell inferior al que estem actualment, que encara no hem acabat d'excavar, hi ha una claveguera. Per tant, sabem que hi ha una fase primera o segona, que hi ha una claveguera que desaiguaria cap al mar. Clar, el que passa és que amb arqueologia no podem fer forats, sinó que anem baixant nivell per nivell, enregistrant el que hi ha, fent plànols. L'espai es podrà visitar el 7 i 8 d'octubre gratuïtament en el marc del cap de setmana ibèric amb activitats especials. I Sitges ha commemorat avui el Dia de la Policia Local, com cada any, en el Dia de Sant Miquel, enguany coincidint amb la celebració dels 99 anys de la seva fundació, a només un de celebrar el seu centenari. L'acte que ha rebut autoritats locals i agents del cos ha servit per reconèixer la tasca dels policies durant aquest any, amb reconeixements, medalles i felicitacions pels agents més antics o per agents amb intervencions destacades al llarg de l'any. També ha servit per reivindicar la necessitat de posar en marxa una aplicació que permeti apropar la ciutadania a la policia, proporcionant-los més seguretat. L'acte de la Policia Local de Sitges ha començat avui amb la tradicional formació al Racó de la Calma i la salutació institucional per part de l'alcaldessa de Sitges, el regidor de Governació i l'inspector de la Policia Local. La celebració ha servit per posar en valor i reconèixer el compromís de membres del cos, com per exemple aquells que fa més de 30 anys que en formen part, però també per reconèixer intervencions i actuacions de mèrit durant l'any. En total, 16.907 serveis en diversos àmbits i en els quals destaquen 1.286 serveis assistencials, les 5.407 intervencions de trànsit i les 71 detencions per diversos il·lícits penals. També s'han dedicat més de 832 hores a fer intervencions a la venda ambulant amb un total de 883 peces decomissades. El regidor ha destacat la necessitat de posar-se al dia amb materials actuals i renovats adaptats a les noves tecnologies i als temps actuals i que els permetin dur a terme les seves tasques amb seguretat. A nivell municipal, a nivell de govern, treballant per incorporar les noves tecnologies per tal de generar més sensació de seguretat que ja n'hi ha a la ciutadania, per poder doncs, aplicar i ajudar i facilitar la tasca de la nostra policia local. A més, també treballem per fer una reorganització, com s'ha dit avui, interna de la policia a nivell organitzativa del cos. A més, també doncs, bueno, generar doncs, aquestes expectatives de treballar pel servei del ciutadà, generar també doncs, o treballar per implementar altres actuacions que també doncs, vagin encaminades doncs, a generar aquesta sensació i que la gent de Sitges doncs, pugui sortir al carrer d'una manera tranquil·la i segura.
Per la seva banda, l'inspector de la policia local ha destacat la incorporació de 5 nous agents al darrer mes i mig, permetent complir les ràtios de policies. També la implementació de l'aplicació que permetrà oferir una major seguretat a la ciutadania. Ara ja s'han incorporat els 5 últims que venien de l'escola i, per tant, pràcticament estaríem ja al 100%. No? Alguna vacant que queda per cobrir, com ha dit també el regidor, que es farà en breu, de caporal. No? I en quant a recursos humans, també l'any passat dèiem, no?, que s'hauria d'aprofitar noves tecnologies que estan, en fi, i permeten arribar a més gent i més de pressa. I ara, com ha dit també l'alcaldessa ara a l'últim Parlament, que ja està en els últims tràmits administratius i que, bueno, mes i mig, dos màxim, hauria d'estar funcionant aquesta app de seguretat que permetrà això amb un sol dit, una persona que tingui una incidència greu, que pugui avisar, geolocalitza i puguem anar a nosaltres i atendre-la. Enguany destaca el nou uniforme més adaptat a les necessitats dels agents i la futura incorporació de dos nous vehicles que en substituiran dos de vells. De cara a l'any vinent, el cos celebrarà el seu centenari amb ganes de fer-ho acompanyat de la ciutadania. I el Consell Comarcal del Garraf, a través del Servei de Medi Natural i Litoral del Garraf, ha produït una exposició per mostrar com el Garraf és un territori ric en biodiversitat. Una mostra dedicada als espais naturals de la comarca i les accions de protecció i conservació d'aquests espais. L'interior muntanyós, el litoral, les platges, els cursos fluvials, l'espai marí, el massís del Garraf i els seus contraforts són alguns dels àmbits que es destaquen com a valors naturals de la comarca. L'exposició titulada El tresor natural del Garraf també permet conèixer els factors que amenacen la biodiversitat del territori i alguns projectes de protecció, com el programa de pastura amb cavalls, la recuperació dels murs de pedra seca o programes de conservació d'espècies en perill d'extinció, com el corriol camanegre, l'àliga cua barrada o la tortuga mediterrània. Una mostra que serà itinerant, que ara està a la masia d'en Cabanyes i que després es podrà visitar a diferents municipis del Garraf. L'objectiu és conscienciar la ciutadania de la singularitat d'una comarca amb varietat d'espais únics, des de les seves costes, els boscos més frondosos, però a la vegada alertar també de la vulnerabilitat davant del canvi climàtic, la contaminació i la pressió urbanística. L'exposició que ara s'ha presentat està vinculada als programes d'educació i sensibilització ambiental que desenvolupa el Servei de Medi Natural i Litoral del Garraf als centres educatius i també permet fer una aproximació al treball per protegir la natura de diferents col·lectius del territori. No se'ns escapa la singularitat, en aquest cas amb valors en positiu, que estem en una comarca que, malgrat les dimensions limitades de la seva extensió, ens dibuixa, ens ofereix, ens regala una riquesa i una diversitat en els ecosistemes espectacular i que, evidentment, com us deia, ens porta als reptes permanents per fer possible que continuï. Tenim una comarca, que tenim una anella verda al voltant nostre que creiem que hem de preservar i donar a conèixer, perquè moltes vegades ens en oblidem que hi ha molta gent que no coneix exactament tots els espais del nostre territori i que tots els recursos que tenim naturals penso que ens hi hem de posar d'una manera amb ganes, amb força, i que tota la resta del territori en sigui coneixedor de totes aquestes problemàtiques. Penso que és una exposició perfecta per poder passar per tots els llocs on anirà. I també d'aquí a uns dies la Masia d'en Cabanyes a Vilanova acollirà novament el Festival Arts i Natura, que enguany arriba a la 7a edició, el cap de setmana del 7 i el 8 d'octubre. Una proposta familiar que acollirà una programació extensa d'activitats com ara tallers creatius, contes, música o teatre. Tot plegat en una casa, jardins d'una família que precisament estimava l'art, la literatura, la pintura, la poesia i la creació en general. Tots els professionals que hi prendran part, per cert, són de la comarca. Són alguns dels artistes i col·lectius que formaran part de l'Arts i Natura d'aquest any, que ompliran d'activitats diverses la Masia d'en Cabanyes en aquest festival. Una proposta que uneix art, lletres, música, contes, tallers i natura el segon cap de setmana d'octubre. Una iniciativa pensada sobretot per a les famílies i que suma una trentena d'activitats en 5 espais diferenciats en aquesta casa-museu on hi va viure el poeta Manuel de Cabanyes i que acull el Centre d'Interpretació del Romanticisme que du el seu nom. Aquest espai privilegiat, aquest entorn que té la part patrimonial a l'interior de la Masia d'en Cabanyes, està afortunadament i gratament envoltat de tota aquesta natura que ens permet combinar i sumar tots dos aspectes, no? Per tant, com molt bé diu el nom de l'esdeveniment, l'art i la natura,
en aquesta simbiosi perquè aquest gaudi es converteixi també en un aprenentatge que permeti una cosa molt important, que és l'estima i sobretot també la seva preservació pel present i pel futur. L'Arsinatura Festival és també solidaritat i la recaptació de les entrades es destina enguany a l'associació Societat Inclusiva Garraf, que treballa per defensar els drets de les persones amb discapacitat i sensibilitzar també que la inclusió social d'aquestes persones i el reconeixement d'aquests drets és un benefici per a tothom en una societat més justa i igualitària. Aquests diners aniran clarament, totalment dirigits a treballar per la sensibilització ciutadana, per una societat inclusiva per a tothom, que ho sigui també de les persones amb discapacitat, sense discriminació ni per tipus de discapacitat, ni d'edat ni de grau d'afectació. Fa molts anys que treballem des de lo que és més conegut com la Festa per una Societat Inclusiva. Entre dissabte 7 i diumenge 8 d'octubre es podrà, per exemple, descobrir els Cabanyes i la seva masia, fer tallers d'escriptura creativa i gaudir d'espais de lectura i contacontes. També veure la importància de les aus o dibuixar sobre un ventall. Actuacions musicals, ioga, cinema o una passejada en carro són altres propostes familiars de l'Arts i Natura Festival. Doncs un festival que torna a la Masia en Cabanyes de Vilanova d'aquí a dos caps de setmana amb un ventall molt ampli d'activitat. Tanquem setmana, tanquem informatiu a l'Aldia de Canal Blau. De seguida arriben els companys d'esports amb tota la seva informació. Nosaltres hi tornarem dilluns. Que tinguin bon cap de setmana, que descansin i el retrobem. Adéu-siau.